Per a continuar aquesta segona part de música valenciana, anem a seguir amb un pas doble. Un pas doble, sí? Així jo. Un pas doble molt fester, que segur que molts de tots vosaltres l'heu escoltat les cases dels nostres pobles, i ara que venen falles i tot això, segur que el sentiu moltíssim. Estic parlant del pas doble Xàbia, del compositor Salvador Salvà Sapena, i res, entre altres, Xàbia és un dels pas dobles que ha fet este compositor i està tret de cançons tradicionals i populars del poble de Xàbia, com diuen.